Estem ja en el grup tercer de la segona divisió B, jornada 11, resultats. Llagostera 1, Huracán 1, Nàstic Balears 1, Olímpic 0, Ontinyent 2, Mallorca B 0, Mahonès 0, Badona 4, Mestalla 2, Reus 2, Sant Andreu 1, Terol 0, Lleida 3, Manacor 0, Andorra 1, Saragossa B 2, Orihuela 1, Dénia 0 i Gandia 0, Carles Hospitalet 1. Un més. Es mantenen les constants en els equips valencians de segona B. L'Orihuela guanya a casa el Dénia en un partit sense molta història i s'afiança en la zona alta de la taula. L'Ontinyent torna al camí de la victòria en imposar-se al Mallorca B. El debut d'Òscar Fernández en la banqueta del Gandia no suposa el revulsiu desitjat i els de la Safor tornen a perdre el Guillermo Laue. D'altra part, el Mestalla es deixa empatar en el 3 de descompte, un partit que guanyava amb certa comoditat. De seguida analitzem tots els partits. Comencem per l'Orihuela Dénia, un Dénia que ha arribat tard al camp. Sí, hi ha hagut una avaria, del culpa d'una avaria en l'autobús, segurament que duia l'equip, i ha començat a 10 minuts només de retard l'encontre. A la fi ha guanyat el conjunt oriolà, a casa, molt ferm, 1-0 a l'equip del Dénia. L'Orihuela va aconseguir un joc per la mínima davant d'un Dénia lluitador. El primer temps va estar marcat per la intensitat en defensa dels dos equips alacantins. L'ocasió més clara en este període va ser una cabotada de Mario Arques a la treta d'un córner, que no va acabar en gol gràcies als reflexos del porter Ivan Vidal. A la represa, els dos equips s'aproximaren més a les porteries contràries. I del que haguera pogut ser el 0-1, va arribar el gol dels escorpins. En una bona acció a la contra, Teo centra el valor ras per a l'arribada de Francis, que no es posa nerviós per ajustar el valor on Ivan Vidal no va poder arribar. El tram final del partit va estar marcat per la intensitat i per les nombroses faltes, tot i que l'àrbitre, de l'Olmo Codes, va ser bastant permissiu en el joc. El Dénia buscava l'empat a la contra, però va ser el mateix Francis qui va estar a punt de marcar el segon gol per als locals en una gran jugada personal. Amb esta victòria, l'Orihuela es consolida tercer, mentre que el Dénia manté una diferència de 6 punts amb el descens. L'equip l'ha intentat hasta el final, ha querido el balón, y lo único que no hemos acertado es en la finalización. Son dos equipos con un objetivo totalmente distinto. Lo que es para l'Orihuela luchar por meterse en ese playoff es para nosotros salvar la categoría. Lo importante es que hemos sumado, que hemos ganado un partido muy, muy, muy complicado contra un buen rival que compite muy bien. Que bueno, que hemos mantenido la portería también a cero, que eso es importante. El líder del grup tercer continua sent l'Atleti Balears, que este matí ha superat l'Olímpic de Xàtiva per 1-0. El conjunt de la Costera ha tingut les millors ocasions en la primera part, sobretot les que han disposat Rubén i Àlex Vaquero, però el porter mallorquí Xavi ha estat molt encertat. L'únic gol ha arribat en l'últim minut de partit. Marc, lliure de marca, de seguida ho veurem, ha rematat. Anem a veure primer les ocasions. Deia que arribava aquesta acció, que era l'últim minut, i de cap marcava dins l'àrea xicoteta el conjunt de l'Atleti Balears per a estar en el més alt de la classificació. L'entrenador de l'Olímpic, Toni Celigrat, estava calent per l'arbitratge. Yo creo que el partido ha sido muy intenso por los dos equipos. Segunda parte, con viento a favor, el balón ha estado más en nuestro campo. Ha habido contacto, el contacto el árbitro lo ha resuelto con muchísimas faltas, infinidad de faltas a favor del Atlético Baleares. Y eso es un peligro por la calidad que tiene este equipo. Fue en el 89 como podría haber sido en el 48. Y el Gandia, que estrenaba entrenador prácticamente, encara que no estaba a la banqueta, Óscar Fernández, no ha pogut guanyar el partit. La ratxa continua sent negativa del conjunt de Gandia. Tenia Hospitalet davant, ha perdut 0-1. Ha jugat millor, és de veres, que altres encontres. Inclús la segona part ha pogut empatar el partit, però a la fi 0-1. No ha pogut debutar amb victòria Óscar Fernández a la banqueta del Gandia. Els de la Safor no han fet una bona primera meitat. L'Hospitalet els ha superat en joc i en ocasions, que quasi sempre han arribat en jugades a baló parat. Però també els locals n'han tingut la seua, amb este llançament des de la frontal de Rafa Vella en el minut 34, que se n'ha anat fregant el pal. Poc després arribava el 0-1 dels catalans. Minut 40, córner a favor de l'Hospitalet. Reguero salva en primera instància, però Prats se n'aprofita el rebuig per a fer l'únic gol del partit. El Gandia tenia tota la represa per a empatar, però tot i que ha millorat, no ho ha aconseguit. Carrillo ho intentava així des de la llarga distància. En el minut 63, bona acció de Rafa Vella dins de l'àrea que acabava a les mans del porter. Una altra ocasió a l'àrea catalana que acabava amb el valor rebutjat a córner. L'última per al Gandia, el xut de Carrillo, que es perd alt.
El remat serà un per a l'Hospitalet. El Gandia no guanya des de la segona jornada i Òscar Fernández, que té faena per davant. La primera part hem estat mal, molt espessos, molt bloquejats, i ells s'han aprofitat. El que passa és una llàstima que després de la primera part mala que hem fet, hagi sigut per un error a pilota parar, com s'han fet el gol, no? I després jo crec que la segona part, jo crec que s'ha vist el Gandia que s'aproxima a lo que a mi m'agrada, no? Hem jugat, hem entrat, hem arribat, ens ha faltat el remat, per dir-ho d'alguna manera, no? Lo que se paga en aquestes categories és el gol. Faenate, eh? Sí, jo ho vaig dir la setmana passada. Per davant té molta feina perquè està en zona de descens ara mateix, sí. El Gandia, que ja que trobo d'allí. No s'ha sentat en la banqueta per problemes burocràtics. Sí. I l'Ontinyent? L'Ontinyent ha guanyat 2-0. Però anem a veure, perquè després comentarem coses que està passant en l'equip de l'Ontinyent, en el conjunt de Granero, que ha guanyat el Mallorca B per 2-0. L'Ontinyent ha adreçat el rumb després de dos derrotes consecutives i ha superat de pas el malefici que pareixia patir en els partits que se jugaven en horari de migdia al Clariana. Així va perdre amb el Gandia i l'Atlètic Balears. Però avui els de Granero han superat el trauma i la víctima ha sigut un altre equip illenc, que si bé al principi ha gaudit d'alguna oportunitat, ha sigut desarbolat per un gran gol de Javi Gómez al minut 39, al servici del porter Alberto. De qualsevol manera, la brega ha continuat a tot el llarg de la segona meitat i no ha sigut fins a les acaballes, ja al minut 87, que Roberto Carlos Mancilla de cap ha concretat la definitiva victòria des de la Vall d'Albaida. D'aquesta manera, l'Ontinyent ha recuperat el pols i queda en la part noble de la taula amb 19 punts. El trabajo ha sido extraordinario, la actitud de los jugadores ha sido extraordinaria, sobre todo teniendo en cuenta todas las circunstancias que están rodeando al equipo. Y a eso hay que sumar pues lesiones. Y Kikín ha venido con fiebre, tampoco estaba para jugar. Santos tiene un problema en la rodilla. Había tantas carencias hoy que lo mejor es el resultado. Pero yo creo que el equipo ha trabajado para conseguir la victoria y ha merecido la victoria. Pues, si no tenia pocs problemes ja l'Ontinyent, com acaba de dir el seu entrenador, n'hi ha uns altres, Carles, que són els problemes econòmics, ja estem ahí. Pues sí. Ja estem aixuados, no cobren. Molt pronte, perquè avui els jugadors, la plantilla, han llegit un comunicat en acabar el partit en sala de premsa, queixant-se d'això, de que no cobren, de que encara hi ha endarreriments de la temporada passada i de que enguany les coses tampoc funcionen prou bé. Si vols, sentim, sí, perquè... És que Granero, el pobre, allà on va, sí, estava en Benidorm la temporada passada i en Benidorm també, sense cobrar, un desastre d'equip, i ja saben el que passava en l'equip de Benidorm. Bueno, però ja en tenia, que és un equip que no tenia mai aquests tipus de problemes, ara també el té. I l'entrenador diu que sap de què va això. A los jugadores que estuvieron la anterior campaña y que continúan este año, se les adeudan pagarés por valor de un mínimo de 2 mensualidades, por una cantidad próxima a los 20.000 euros. En la presente campaña y tras 4 meses de trabajo, la plantilla solo ha percibido una mensualidad de las 3 correspondientes. Varios jugadores de la actual plantilla en régimen de alquiler acordado por contrato han sido amenazados de desalojo por parte de los propietarios de pisos arrendados al no haber cumplido el club con los alquileres. Yo he vivido esto otras veces y sé que se va a ir deteriorando todo poco a poco. Al final el equipo no va a competir y... el equipo se va a ir de la competición y luego es muy difícil volver a meterlo en la competición. Uf, una pena. Quin planter tenen, sí, per davant, eh? Pues Ontinyent és un equip que no passa mai aquests tipus de problemes. O a més, si han passat, no se donaven a conèixer perquè se solucionaven de seguida. En aquesta ocasió, tota temporada, sembla, com acabem d'escoltar els jugadors, que n'hi ha molts deutes que pagar i mesos que abonar. I jo dic, Granero, va de mal en peor. Estava a Benidorm, que estava la cosa malíssima, i ara va a Ontinyent, on semblava que podia canviar, però no. Que solventen els problemes econòmics de l'Ontinyent. Parlem del Mestalla, d'una jugada absolutament desgraciada del 2-2 en temps afegit. En temps afegit. Era pràcticament l'última acció del partit. Gol de Trujillo, que és el que va rebre el valor després de l'errada important, desgraciada, una errada increïble del porter Cristian Pereira. Cristiano Pereira. Ell se deixa el defensa al valor, va rebutjar, li pega malament, després és incapaç també d'agarrar-lo.
Este era el 2-2. Veiem el resum del partit. I este gol del Reus en el temps afegit ha suposat el definitiu empat a dos dels catalans amb el València-Mestalla. Al miniestadi s'ha vist avui una de les millors actuacions des de Vicente Mir, que han portat en tot moment la iniciativa de l'encontre. En línies generales, el equipo creo que hemos tenido la posesión de balón prácticamente casi todo el partido, las ocasiones, hemos remontado, que era lo difícil. El partit ha arrencat amb un gol matiner del Reus, quan Xumbi ha aprofitat una distracció de la defensa blanca i negra per avançar al seu equip. Durant la resta de la primera meitat, el Mestalla ha dominat el xoc amb un 16 continu a la porta del Reus, però no ha aconseguit definir i han arribat al descans amb el 0-1. Sí, un partido que se nos ha puesto de cara muy pronto, que eso ha sido para nosotros contraproducente porque hemos defendido demasiado. Nosotros no estamos acostumbrados a defender porque no sabemos defender así. En la segona part, alguns dels jugadors del primer equip s'han acostat al miniestadi i han pogut veure com els locals remuntaven el partit. Primer ha sigut el capità Miñano amb un xut de fora de l'àrea i després Carles Gil ha avançat als locals. Però en els 3 minuts del temps afegit, Trujillo ha fet el segon gol del Reus i definitiu del partit. Un empat que fa gust de poc al Mestalla. I d'un empat a dos a Mestalla, un altre empat, en este cas de l'Huracán, fora. Llagostera 1, Huracán 1, nou empat del conjunt valencià després d'haver passat una derrota la passada jornada. L'Huracán no va poder emportar-se els 3 punts a domicili, a pesar que es va avançar molt prompte al marcador. Al minut 5 i en un llançament des de fora de l'àrea impossible de parar per al porter, Morgado s'encarregava de fer-se el 0-1. De fet, el gran fet ha vingut un fallo nostre d'envai o de sortida del central, i ha anat amb un jugador que ha xutat, ha rebotat amb un jugador i ha fet una paràbola que ha anat a dintre, no? A pesar del gol dels valencians, el Llagostera no es va vindre avall i li va ficar intensitat a l'encontre. Al minut 23, per mans del defensa russo, es va xiular penalt a favor del Llagostera. La jugada ens deixa alguns dubtes. Eloi s'encarregaria de fer pujar al marcador l'empat. Ja en la segona meitat, l'encontre va estar dominat pels valencians, tot i que no van crear quasi ocasions de gol. Algunes com esta de William, però no es va manejar el marcador. L'Huracán s'emporta un punt important que es manté en la zona alta de la classificació. El pròxim partit de l'Huracán serà un duel valencià contra el Gandia. Al final, pues, el resultat que ha quedat, pues, jo crec que és just perquè els dos hem tingut ocasions per poder empatar o ganar i al final s'ha dado este marcador.